Bona nit. Una policia nacional va estar infiltrada 3 anys en moviments independentistes i socials de Girona i Salt. Desvelats pel diari digital La Directa. Hernández Pons i ha estat actuant com a agent Sota el nom de Ramon Martínez Fernández. Falsa de Marc Hernández Pons. Atenció. La persona que per mi era el puntal incondicional no era la persona que deia i era un agent del Cos Nacional de Policia. Vivimos en una democracia no militante. Sábese que no se persiguen las ideologías. El tema és si aquests que has pillat són el 2% o el 60% de tots els que estan infiltrats. Tú cuando eres un agente infiltrado, tu vida ya es otra y te tienes que mimetizar, además lo eres 24 horas. Arran de la participació a l'Horta va tindre accés a moltíssima informació que la policia i l'Estat no tindria per què tindre. Considerem que la infiltració al Moviment per l'Habitatge era un objectiu en si, però sobretot també un mitjà per entrar en organitzacions de l'esquerra independentista, en el seu cas. I resulta que teníem a la Policia Nacional al nostre despatx coneguent quina era la nostra estratègia de cara al judici. El manteniment de les relacions sexoafectives no és que formés part, és que era el mètode. Li vaig dir que sí al personatge. Jo no m'hagués liat mai amb un policia. Cuando la directa va a comenzar la investigación, me acordé de aquest peny.